l'Espai Jove Casa Sagnier, jo sóc l'Albert, dinamitzador de l'Espai Jove i benvinguts un any més a la gala del Docs Cooperants. Aquest any és una gala una mica diferent, ja que la fem online i us explicaré una mica com funciona el concurs. El Docs Cooperants és un concurs que valora els avantprojectes abans que els documentals en si. Els documentals han de tractar sobre voluntariat, cooperació o associacionisme i els guanyadors reben un premi de 2.000 euros que inverteixen en gravar aquest documental. I ara tot seguit us donarem pas al jurat que farà la valoració del guanyador d'enguany. Hola, bona tarda, soc Vicente Varella, formo part del jurat del Docs Cooperants i he de dir que estem molt contents amb el projecte guanyador d'enguany. Trobem que hi ha una proposta molt interessant, que té molt a veure o ens proposa coses diferents o alternatives relacionades amb la situació en la que estem vivint i es pot veure que hi ha un treball al darrere molt ambiciós, amb unes propostes coherents i amb uns referents que ens han agradat molt. Per tant, la veritat que estem ansiosos de veure com podem plasmar tot aquest projecte i amb ganes de veure el resultat final. Hola, soc l'Òscar Sánchez, membre del jurat del Docs Cooperants i volia felicitar l'equip guanyador d'aquest any per haver presentat un projecte tan interessant i tan pertinent en aquest moment. Tracta un tema que molta gent es planteja o és una possibilitat que està oberta. Han presentat un dossier molt ben treballat, molt ben estructurat, sembla que tenen molt clar l'objectiu al que volen arribar, han presentat unes referències molt bones i a nivell de producció és ambiciós en quant a narració i estètica i al mateix temps és factible, és viable, tal com plantegen produir-lo i executar-lo, així que res més, moltes felicitats i amb ganes de veure'l ja. Moltes gràcies al jurat. Ara procedirem a dir el grup guanyador. Aquest any, el grup guanyador de l'edició del Docs Cooperants 2020 és el projecte Microrealitats. És un projecte que, tot i que només hagi presentat un projecte aquest any, el jurat l'ha valorat molt positivament, com heu pogut veure, i és un premi molt merescut. Enhorabona als concursants i esperem veure el documental l'any vinent. ¡Chicos! ¡Chicos! ¡Que les han enviado un email! ¡Que hemos ganado el concurso! Hola, som els alumnes de segona realització de l'Institut Mare de Déu de la Mercè. I estem supercontents d'haver guanyat aquest premi. Aprofitarem al màxim aquesta oportunitat. Moltes gràcies. Gràcies al jurat. Gràcies! Gràcies per confiar en nosaltres. Molt bé, i ara donem pas al grup guanyador de l'any passat amb el projecte Vida sense sostre, que ens faran una bona presentació del seu documental. Bon dia, jo sóc en Willy Roman, un dels creadors del documental de Vida sense sostre, en el qual us ensenyarem com és la vida de les persones que viuen al carrer o que no tenen recursos suficients per poder tenir un espai una mica més seu. En el documental trobarem a dues persones protagonistes, que són en Miguel i el Benedicto, dues grandíssimes persones, i ens explicaran una mica com ha sigut la seva trajectòria, com han passat de tenir grans coses a no quedar-se sense pràcticament recursos. Veurem com és el seu dia a dia i ens explicaran des de dintre com veuen ells aquesta problemàtica i com creuen que es podria arribar a solucionar una mica entre tots. La idea del documental és conscienciar la gent i fer veure que absolutament a tothom li pot passar això, pot arribar a estar en aquesta situació i mirar aviam si entre tots podem solucionar-ho i mirar de reduir el nombre de persones que viuen al carrer o que no tenen recursos suficients. Esperem que us agradi molt i moltes gràcies per ser aquí. Yo me llamo Miguel Gieco, mi apellido es italiano. En esta situación hace 7 años más o menos que estoy.
y tengo 61 años y soy de Argentina, nacido de Argentina, pero soy del mundo, he vivido por muchos sitios. Mi nombre es Benedicto Valparsoro, nací en San Sebastián, Guipúzcoa, me llevaron con 6 años a Venezuela, viví toda mi vida allá, me gradué de ingeniero mecánico y bueno, aquí estoy en Barcelona comenzando de nuevo, desde cero. Y en el fondo soy optimista, a pesar de todo lo que digo, porque yo creo que la humanidad en algún punto llegará a tomar conciencia de todo esto y probablemente dentro de 500 años se viva mejor. En la vida es fundamental tener una ilusión, ese motor que te lleva a ponerte objetivos para cumplirlo, para ir llevando la vida adelante, para ir haciendo. Hombre, si la gente que debería de escucharlo, lo llegan a escuchar, si le llega a la gente que debe de llegarle, creo que sí serviría mucho, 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 mucho. Hace falta tomar más conciencia de lo que se hace por la gente que tiene problemas. Si voleu veure el documental sencer, estarà publicat al nostre canal de YouTube, Espai Jove Casa Sagnier, de l'11 de desembre al 18 de desembre. Us animem també a participar l'any vinent, la convocatòria s'obrirà al setembre del 2021 i moltes gràcies per seguir-nos des de casa i fins